Gràcies, senyor president. Senyories, senyor diputat, jo em pensava que seria un poquet el dia de la marmota, no? Perquè no fa massa 15 dies, fa 15 dies vam preguntar també sobre el mateix, no? El que passa és que al final vostès li tinc que dir el mateix que al seu company. Funcionen, valga la redundància, en funció d'allò que llegen en la premsa, no? I em pareix molt bé, no? Perquè al final la fiscalització que a priori haurien de fer vostè, que és directament quin treball s'està fent de cadascuna de les conselleries, doncs sembla ser que no la fan, i la fan altres per vostès. A mi no m'agrada parlar massa d'indicadors, no? Perquè al final, quan parlem d'indicadors, uno se ho arroga, no? I això el Partit Popular és especialista. És a dir, quan el paro pujava, immediatament eixia i deia que gràcies a la gestió del Partit Popular doncs el paro anava bé. I quan quan baixava el paro se ho arrogaven. I quan pujava, doncs probablement no diuen absolutament res. No? Però ara, com que una imatge val més que mil paraules, vaig a mostrar-li tots els indicadors des de que està governant este govern, valga la redundància també. Simplement per a que ho vegin. És a dir, i anem un per un, única i exclusivament en la qüestió d'ocupació. Atur registrat en la Comunitat Valenciana, juny 2015 a maig 2016. Menys 30.890, un menys 6,4% menys. Primera dada positiva per a aquest govern. Reducció en tant per cent de l'atur registrat des de juny 2015 fins a maig 2016. Comunitat Valenciana, menys un 6,4%. Espanya, que vostè deia que també anava, menys un 5,6%. Tercera dada. Increment en tant per cent de la contractació indefinida, acumulada, període gener a maig 2016 respecte a gener a maig 2015. Comunitat Valenciana, un 17,2%, un 11,8% a l'Estat espanyol. Anem amb més dades. Afiliació total a la Seguretat Social. Comunitat Valenciana, juny 2015 a maig 2016. Més 58.196 persones, més un 3,5% més afiliació. Increment del tant per cent de l'afiliació total des de juny 2015 fins a maig 2016. Comunitat Valenciana, 3,5%, Estat espanyol, 2,3%. Ocupats a la Comunitat Valenciana des del segon trimestre de 2015 al primer trimestre de 2016, més 25.700 persones més ocupades, més un 1,4%. Increment tant per cent de l'ocupació enquesta de població activa des del segon trimestre de 2015 fins al primer trimestre de 2016. Comunitat Valenciana, un 1,4%, Espanya, 0,9%. Taxa de l'atur. Epa! Resulta que en el primer trimestre la Comunitat Valenciana estava en un 28%. En aquests moments estem en un 21,8%. En Espanya estava un 25,9%, en aquests moments un 21%. Encara estem 8 dècimes per damunt, però si mirem el que ha baixat, nosaltres hem baixat quasi 6 punts, front a única i exclusivament 4-5 punts Espanya. Per tant, si mirem les dades, qui està espentant de deveres a aquest territori que es diu Estat espanyol és el nostre territori, el País Valencià. I a més, si vol, parlem de més dades, parlem del PIB, parlem de tots els indicadors, de les exportacions. Més de 4.700 milions més d'euros en balança comercial positiva. I després, Madrid ens tracta com ens tracta. Infrafinançament a tope, quan nosaltres estem aportant molta economia a tot l'Estat espanyol. Després, increment dels assalariats indefinits des del segon trimestre de 2015 fins al primer trimestre de 2016. 36.300 persones. La segona comunitat autònoma després de Catalunya. I per últim,
increment en tant percent dels assalariats indefinits en aquesta de població activa des del segon trimestre de 2015 fins al primer trimestre de 2016. Comunitat Valenciana, un 3,3%, Espanya, un 1,2%. Jo penso que les xifres parlen per elles soles i, per tant, així n'hi ha factors que són importants i que, d'alguna manera o altra, aquest Consell està fent-los possibles. El que sí que tinc que dir-los és que vostès estan molt preocupats perquè veuen que tots aquests indicadors econòmics, des que vostès no estan al govern de la Generalitat, milloren. Vostès es pensaven que eren els adalits de la gestió econòmica, els únics que gestionaven bé, i estan donant-se compte que la dreta no gestiona millor l'economia. I ara s'adonen que esos radicales, també estan generant confiança. Estem treballant amb rigor, estem treballant amb seriositat. Planifiquem previ diagnòstic i no funcionem per ocurrències. I això funciona, això funciona. I veiem que la seva arbitrarietat tampoc era tan bona. I dic arbitrarietat perquè vostès van eliminar, per exemple, l'Institut d'Estadística. No els interessava saber quines dades tenien per a poder fer unes polítiques determinades i en uns llocs determinats en funció de les necessitats d'eixe territori i de les persones que viuen en eixe territori. Val la pena l'arbitrarietat, fem el que ens dona la gana, no ens interessa saber realment quins problemes poden haver en la Vega Baja o quins problemes poden haver en els ports o en el Maestrat. Això ens dona igual. Nosaltres invertim on ens dona la gana. I aquestes eren les seues polítiques. Arbitrarietat pura i dura. I a més, tinc que dir-los que aquest és el seu problema. El problema és que aquest govern, aquest Consell, està treballant per un model productiu que va a favor de l'economia productiva. Quan vostès vivien del carpe diem especulatiu, del carpe diem especulatiu, cada dia a veure què feien per a especular més i guanyar més diners, per a viure en poquet temps i gastar-se-ho tot en poquet temps, sense tindre en compte a tota la ciutadania en el seu conjunt, al col·lectiu, que és per el que hi ha que treballar i per el que està treballant aquest Consell. Moltes gràcies, honorable conseller.